Bé, dibuixarem un ratolí, val? Clicaré al cercle i l'estiraré d'aquesta manera, una mica ovalat. Clico a fora i començaré dibuixant les rodones. Aquesta serà l'ull. Veig que m'ha quedat molt lluny, l'acosto i el faré una mica més petit. Va, dibuixaré un cercle a dins. Ara estiraré per fer una orella. Veig que m'ha quedat molt petita, doncs la trec, m'allunyo i estiro un altre cop. Va. I a dins li faré un altre. Aquí li faré un nas rodó i aquí estiraré dos més. Les potes i la cua. Agafaré el llapis, triaré el menú de mida gruixut i li faré una cua més o menys així. Val, ara el pintaré. Aprofito el negre per pintar. D'aquesta manera agafo el gris, pintaré el cos, l'orella i em posaré a dins a l'espai blanc. Mireu, és la... heu de posar que la pintura que cau estigui dins l'espai blanc. Si esteu aquí, passaria això. Fletxa. D'acord? I ara ja tindria el ratolí. Ara dibuixaré una formiga. Torno a clicar al negre i amb el cercle estiraré rodones. Mirant que me quedin una miqueta així, arrodonides. Començaré pel cap. Val, i ara faré el cos, faré una. Veig que m'ha quedat separada, doncs tiro enrere. Una, clico a fora, que si no, no podré. Dos. Aquesta tampoc. M'hi ha de costar una mica més. Aquesta m'ha quedat molt avall. Val, i ara una altra. I l'última, la cua. I ara a davant li faré un petit nas. Agafo la línia i estiro quatre línies o tres. I aquí li faré unes antenes. Clico a fora. Agafaré el pot i pintaré la negra. I ja tinc una formiga. Per acabar, puc fer, ho decoraré una mica amb el pinzell. El menú triaré. Pincel per a olio, veig que és molt gran. Faré el segon i color verd. Estiraré una miqueta com si hagués gespa. Com vulgueu. Val. Fins i tot, si us animeu a dibuixar una mica més, podeu fer flors. Aprofitant aquest pinzell. Altres colors, com vulgueu. En floretes molt fàcils, així, estirant cercles. I això és tot. Espero que us hagi agradat. Adeu.